Hola, soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez, molt contenta d'estar ara mateix aquí per a contar-vos, cantant, la història d'un mico que es volia menjar una banana. Ja veureu el que li va passar. Començo. Vosaltres m'ajudeu, jo ho diré, i quan veureu que jo no canto ni conto i que intentaré ajudar-vos una mica en la boca, llavors vosaltres me contesteu. Veureu, és fàcil. Començo picant jo, molt important, per a marcar el tempo. L'ideal és que vosaltres ara també ho esteu fent en mi. I quan ja anem a una... Mico! Banana! Corre, corre, corre i s'enfila una palmera. Corre, corre, corre i se menja una banana. I què ha passat? No ha mastegat. S'ha indigestat i s'ha soltat. Perfecte, si no us ho heu embolicat, jo he acabat primer i m'he soltat i després acabaríeu vosaltres. És un conte-cançó que va molt bé per a engrescar els menuts a voler menjar fruita. Lo cantem en un mico i una banana, podeu fer canvis i aprofitar per a fer una massana o un nen, un xiquet, en fi, és una cançó que dona per a molt. A nivell musical és molt útil perquè portes la pulsació, però a més portes un 2x4 perquè estàs fent fort, fluix, per dir-ho d'alguna manera. Al mateix temps, quan comences en mico, mico, el començament és el temps fort, tètic. Quan diem banana, mico. Banana, passa al contrari, comencem el temps dèbil, el temps fluix, amb el qual tenim una anacrusa. Al mateix temps és una mena de pseudocànon, perquè un comença més prompte i l'altre va cantant el mateix, però sempre com en diferit. I a l'acabar, qui ha començat primer, acaba primer, i els que l'acompanyen acaben després. Esperem que us agradi tant a vosaltres com a mi. A mi me la va cantar en castellà una mestra fa molts anys al Cefire de Vinaròs. No recordo a la mestra, no recordo en quin de tots els cursos que vaig donar allà me la va cantar. El que sí que recordo és que me la va cantar en castellà i que em va dir que ella l'havia après en Sevilla. I llavors jo el que vaig fer va ser traduir-la al català, adaptar-la per a que els accents de les paraules m'anessin bé. D'on ha sortit aquesta cançó? Ni idea. Jo he buscat per internet i he trobat com a versions en jocs d'escouts, de moviment escolta. I bé, això ha sigut tot. Espero que us funcione, així que cançó cantada en este cas, conte contat, ja s'ha acabat. Fins al proper vídeo. Adeu!